Benvinguts al manual de funcionament del portal de client per a clients de Tax. Per accedir al portal de client, has d'obrir el teu navegador i accedir a www.tax.es. Un cop dins, vas a Accés Clients, que és l'icona vermella que trobes a la part superior dreta de la teva pantalla. En usuari, sempre posaràs el teu DNI amb la lletra, i si és la primera vegada que accedeixes, has de fer un recuperar contrasenya. Rebràs un correu al mail per crear la contrasenya. Ara t'ensenyarem aquelles funcionalitats a les que tens accés per ser client de Tax d'economistes i advocats. A la biblioteca de documents, si vas a directori, podràs accedir a tota la documentació laboral, fiscal, comptable i legal que la teva assessoria Tax et gestiona. Veuràs que a cada carpeta hi ha subcarpetes amb documentació relacionada. Per exemple, a la carpeta laboral hi ha la subcarpeta de nòmines. Aquí, polsant la icona vermella de la fletxa, pots visualitzar el document o el pots descarregar i guardar al teu ordinador. A més, des de directori podràs enviar documents al teu assessor o assessora Tax, com per exemple les teves factures rebudes. Has d'anar al botó d'adjuntar document i aquí buscar l'arxiu o arxius que vols pujar i enviar al teu assessor o assessora. Igual com quan adjuntes un arxiu en un correu electrònic, selecciones la carpeta corresponent, per exemple, comptabilitat factures rebudes, i el guardes. El teu assessor o assessora Tax rep un mail avisant-lo que li has enviat documents a revisar. A més, en l'apartat de models oficials, si incorpores el teu certificat digital, podràs veure en el calendari els models oficials presentats tant a l'Agència Tributària com a Seguretat Social. En el mòdul de comptabilitat tenim l'apartat d'extractes comptables. Aquí podràs veure els extractes comptables de la teva empresa. En el mòdul de comptabilitat també tenim l'apartat de balanç. Aquí podràs accedir a un balanç a temps real de la teva empresa, filtrar per dates i exportar a Excel o altres formats aquesta informació. Per acabar els apartats sense cost del mòdul de comptabilitat tenim el pèrdues i guanys. Aquesta funcionalitat et permet accedir al teu compte de pèrdues i guanys a temps real, filtrar per dates i exportar a Excel o altres formats aquesta informació. En el mòdul laboral tenim l'informe de personal. Aquí tens accés a les dades dels empleats de la teva empresa, tant els actius com els que ja no hi treballen.
En el mòdul laboral sense cost també tenim un apartat d'imputació de costos. En cas que vulguis que Tax t'imputi costos a diferents centres de cost i els vols visualitzar, aquí ho pots veure amb dades totalment actualitzades. Ara veurem les funcionalitats extra que ofereixen els mòduls amb cost. Es tracta de funcionalitats addicionals que, si t'interessen, tenen un cost de 10 euros al mes per a les funcionalitats de fiscal i 10 euros al mes per a les funcionalitats de laboral. Les pots contractar juntes o per separat. En primer lloc, al mòdul de comptabilitat tenim l'apartat de ràtios. Amb aquesta funcionalitat accedeixes a ràtios comptables com per exemple la rendibilitat econòmica, el marge sobre vendes o la liquiditat, que són molt útils per a la gestió del teu negoci a temps real. Seguint en el mòdul de comptabilitat amb cost tenim l'apartat de llibres de factures. En aquesta funcionalitat tindràs accés a les teves factures tant de venda com de compra. El Facturatax és el programa online per emetre les factures de la teva empresa, adaptat al nou reglament de facturació i llei antifrau, i que està connectat amb la teva assessoria tax. Aquest programa té un preu diferent en funció de les teves necessitats. Truca'ns o envia'ns un mail i t'informarem sense compromís. El primer apartat del mòdul laboral amb cost és el quadre de comandaments. Aquesta funcionalitat et permet accedir als principals indicadors de laboral que són interessants per poder analitzar el teu negoci. Trobem la despesa en sous i seguretat social o la bretxa, entre altres. La segona funcionalitat que tenim al mòdul laboral amb cost és el càlcul de bruts anuals. Aquesta funcionalitat et permet veure amb més detall les retribucions de cada treballador. El portal de l'empleat és una eina pensada a nivell administratiu per al Departament de Recursos Humans i a nivell usuari per als teus treballadors. Aquesta eina permet que tinguin accés a la seva documentació, a demanar i gestionar vacances i a registrar la seva jornada laboral, entre altres funcionalitats. Aquest programa de recursos humans té un preu diferent en funció de les teves necessitats. Truca'ns o envia'ns un mail i t'informarem sense compromís. Per a qualsevol dubte pots contactar amb portalcliente@tax.es o al telèfon 608 741 883.